Aquestes són, com explicava la Maribel, les segones jornades que fem amb la dimensió de fer possible l'accés, ja no només l'accés a les dades, sinó com s'interpreten a les mateixes, no? Que crec que és molt important, i qui dona cos a les dades que després permeten extreure conclusions sobre la realitat social, a la qual evidentment hi veiem reflectides tota una sèrie de desigualtats que tenen el biaix de gènere. Des de la nostra mirada, anem a dir, humil, no? Que és el que és l'espai de la CIVA en relació a tot aquest gran món d'anàlisi i de canvi que el tenim aquí. Volem obrir el debat, volem fer-lo de la mà de les ponents i que en aquest àmbit porten molts anys treballant, i també de cara a un futur volem que això sigui una de les línies estables des de les quals obrim camí des de l'espai de la CIVA.